passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Saps el que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? Nos quedem sense Falles i sense Magdalena. Els governs d'Espanya i de València acorden suspendre les Falles de València i la Magdalena de Castelló 2020 per la crisi del coronavirus. I encara no n'hi ha data per a la seva realització, un acte històric que no se repetia des de la Guerra Civil Espanyola. El passat dimarts 10 de març de 2020, el govern d'Espanya s'ha reunit per afrontar la crisi del coronavirus. El Covid-19, un contagiós víric que s'ha propagat com una epidèmia per tot el món i que ha tingut el seu origen en Xina. A dia de realització d'este vídeo, Espanya ja compta en més de 1.600 infectats i 35 fallits. I València fon un dels primers llocs on se detecta, havent una pujada de casos, després de que molts aficionats al futbol tornaren d'Itàlia, on el València Club de Futbol jugava un partit de la Champions League, siguent Itàlia un dels principals països europeus on més havia escampat l'infecció. Els rumors i les boles sobre que les falles anaven a prohibir-se no tardaren en ser desmentits. És més, nosaltres analitzarem un d'ells en un dels nostres noticiaris. Si voleu veure-lo, clic en l'enllaç de la pantalla. Però davant de l'augment dels casos, finalment s'ha decidit suspendre-les per temps indeterminat, i la Magdalena de Castelló també. Què vol dir això? Que de moment no se sap quan se faran. Els fallers lluiten per a que se celebren en abril, inclús algunes fonts afirmen que se celebraran en juny, però en realitat encara no n'hi ha res clar, seguirem informant. Esta és una decisió històrica. L'última volta que se prohibiren les falles fon en 1956, en Torrent, i durant la Guerra Civil Espanyola en el Cap i Casal, de 1936 a 1939. Encara que abans també se prohibiren en València, en l'any 1886. Els fallers s'estan que arrapen. Les pèrdues ascendixen a 700 milions d'euros. En les carpes muntades, les llums posades i en algunes falles encara a mig plantar, molts se pregunten com se recuperaran els casals fallers d'esta decisió. I més si tenim en compte que se mantenen els dies festius a pesar de la suspensió de les falles, igualment en la Magdalena. La gent li tira la culpa al govern. La població acusa el govern valencià de no haver pres medides més pronte, com suspendre el partit de futbol que originà la majoria dels casos, maximitzar els controls mèdics quan encara no era massa tard o suspendre les falles en anterioritat, ja que les mascletaes i els actes fallers s'han seguit celebrant en normalitat fins avui, per a no crear histèria col·lectiva. Lo més curiós és que a pesar de les aglomeracions en les mascletaes i altres actes, no han augmentat els casos de contagi de coronavirus, s'han mantès igual, per lo que s'ha dubtat sobre la decisió de suspendre les falles i la Magdalena. Inclús s'ha començat a propondre manifestacions multitudinàries en contra de la prohibició. Estan les opinions molt renyides entre defendre la data de la festa o criticar eixes actuacions, ja que podria propagar-se més encara el coronavirus. Finalment, la gent ha començat a llançar boles enmig d'una histèria col·lectiva que no se veia des de l'efecte 2000 o la pronosticació de la fi del món dels maies de 2012, de la qual anem a seguir informant, estigueu atents. I fins així les notícies d'última hora. Recorda subscriure't al canal i activar la campaneta de les notificacions per estar atent a totes les notícies en valencià. Comenta ací baix què te pareix la decisió de suspendre les falles i la Magdalena per por al coronavirus. Segueix-nos en totes les nostres redes socials i classes de valencià. Tota la informació en la descripció, però sobretot... No te baixes del submón!